La immigració s'ha centrat al primer i únic cara a cara entre Jordi Serra, cap de llista del PSC, i Xavier García Albiol, candidat del PP, que s'ha fet aquest dilluns al Museu Municipal. Serra ha defensat que Badalona no té més problemes d'immigració que altres ciutats i Albiol ha insistit en que hi ha part d'aquesta immigració il·legal que genera inseguretat en alguns barris. Jo crec que ja no és el que es faci un laboratori o un experiment. Jo crec que el mateix experiment és el senyor García Albiol, que d'alguna manera cada vegada més és com un producte d'aquesta manipulació de la realitat. Jo cada vegada el veig més com un polític sense ànima, com un polític que d'alguna manera el que està fent és ser part d'aquest laboratori, ser el producte d'aquest laboratori. A mi em sembla que en uns moments de crisi com l'actual, el que no pot ser és que vinguin persones de fora que es dediquin a delinquir. Són la minoria els que es dediquen a delinquir, però estan fent molt de mal que vinguin a la nostra ciutat i a sobre els hi tinguem que estar donant ajuts socials. Per tant, jo el que estic proposant, que si sóc alcalde de Badalona, aquelles persones que creen problemes de convivència, d'incivisme i de delinqüència, se'ls hi trauran tots els ajuts. Albiol creu que Badalona necessita un alcalde que s'enfronti amb les administracions per plantar cara a les retallades. Serra ha assegurat que és més important arribar a acords per tirar endavant obres com les consultes externes. Penso que els ciutadans de Badalona li donaran una bona lliçó en aquest projecte del PP. Perquè aquest projecte del PP, si té èxit aquí a Badalona, s'extendrà també per altres llocs i anirà creant escola. Badalona té la responsabilitat de donar-li una lliçó de modus en aquesta manera de fer política amb falsedats. Que els veïns prenen consciència del que estem votant, el que votarem el dia 22, el que votarem el dia 22 no és ni per president del govern ni per president de la Generalitat, sinó una persona que tingui la capacitat d'estar al front de la ciutat i sobretot tingui molt clar què és el que necessita Badalona en aquests moments. El cara a cara organitzat per la cadena SER ha omplert de gom a gom al Museu de Badalona. Les interrupcions del públic han obligat a aturar el debat en alguna ocasió.